A Catalunya Ràdio, els viatgers de la Gran Anaconda. Please hear my anguished words of entreaty. Les llengües de l'anaconda. David Valls, què tal? Molt bé, Et veig acalorat avui, eh? Sí, Déu-n'hi-do. Cap on anem? Doncs mira, com que ja comença a fer una mica de calor, cap al nord, què et sembla? Potser allà en farà menys, no? Segurament. Força cap al nord. Nord-nord, això és molt ampli, eh? Molt ampli, esclar. Et centres si en... som a Barcelona, el nord podria ser Manresa, Dinamarca... no? Exacte. O cap a Berga, o cap al Pirineu. Però anem no, més anirem enllà, més al nord encara. Saltem els Pirineus. Saltem els Pirineus, saltem unes quantes muntanyes, travessem el mar i ens anem cap a Noruega. David Valls, lingüista. Més que a Noruega, que sí que anem a Noruega, anem a una ciutat de Noruega, que és a Bergen. Home, hi ha un salt per la Hurtigruten, que és el vaixell correu aquell que va resseguint els fiords. Ah, molt bé. No sé per què no he estat mai. Fins més enllà del Cap Nord, eh? Ah, molt bé. I has estat tu a Noruega? Sí. Doncs vinga, abans anem cap a Bergen, o comencem una mica per Noruega, no? Fem una mica de repàs des d'un punt de vista lingüístic, perquè és un país amb des d'un punt de vista lingüístic curiós, també, no? A part dels fiords i totes aquestes coses que tenen per allà tan maques. Bé, el noruec és parlat per la majoria de noruecs, no? Que són 5 milions? Són 5 milions de persones, sí. Llavors el noruec el parlen, es pot dir que el 100% de la població parla noruec, no? D'una manera o d'una altra. Tot i que hi ha gent que parla altres llengües. O noruecs que parlen altres llengües. Ah, exacte. Doncs tenim al nord, compartit amb Suècia i Finlàndia i Rússia també tenim els lapons, el sami, que parlen el sami, que és una llengua emparentada amb el finès, i tenim també al nord una llengua, que és una varietat del finès, tot i que es veu que ara la reconeixen com una llengua separada, que es diu, no sé com s'ha de pronunciar, Gven, o no sé com s'ha de dir, però són uns noruecs que parlen finès, o una varietat del finès. I també s'hi parla el romaní, dels ja se sap que els romanis han anat per tot arreu. Exacte, de la diàspora, no? Llavors també allà n'hi ha, d'assentats de fa temps, i parlen el romaní. Com el sami, no? Que estan escampats, com tu has dit, no? Per Suècia, Noruega, Finlàndia, Sibèria... Sí. Però en qualsevol cas, tant el sami com tots els que hem anomenat, doncs en general també es poden expressar en noruec, que és una llengua germànica. I quan diem noruec, és una llengua uniforme? O... No. Aquí va la cosa. No, el noruec no és una llengua uniforme, sinó que hi ha dues... En l'àmbit escrit, diguéssim, hi ha dos estàndards. Hi ha la llengua, hi ha el bokmål i el nynorsk. Bokmål, de book, de llibre, la llengua del llibre, i el nynorsk, de nou, que seria el nou noruec. I que s'assemblen moltíssim, la intercomprensió és total. No hi ha res com acostar-se a les llengües per veure les diferències. Exacte, però estem parlant d'un estàndard escrit que no oral, és una manera d'escriure la llengua, o sigui, són dues maneres diferents d'escriure la mateixa llengua. Exacte, seria una mica com el català, que tingués dos estàndards escrits. En aquests moments el català només té un estàndard escrit, doncs perquè en Pompeu Fabra va definir un estàndard, però abans de Pompeu Fabra el català s'escrivia de diverses maneres. Cap era estàndard, a part del desgavell que hi havia per qüestions històriques. O el japonès, per exemple, no? Que es pot escriure també de diverses formes d'escriptura, em sembla. El japonès? Sí. Bé, no, però és una altra cosa. El japonès fan servir dos sil·labaris i els caràcters xinesos, i també ara l'alfabet llatí una mica, però tothom ho escriu igual, no són dues formes diferents d'escriure. No, això estem parlant de que una mateixa llengua, imagina't doncs, que ara en català diem cotxe, doncs podem escriure la paraula cotxe de dues maneres diferents, amb dos estàndards. Uns farien servir la CH, per exemple, els altres farien servir la TX, no? I això què és? Clar, aquí s'ha d'entendre una mica el context històric de Noruega, no? Noruega doncs, va ser un país que durant molt de temps va pertànyer a Dinamarca i va rebre molta influència del danès, no? De fet, a les grans ciutats la llengua que s'utilitzava, que es feia servir, era la danesa, no? Era la llengua de la burgesia, classes benestants, la llengua de cultura i de prestigi, no? Cosa que el noruec va quedar relegat amb els pobles, en els entorns més rurals. Llavors, la llengua noruega, el noruec va rebre moltíssima influència del danès,
Sí? I quan Noruega es va independitzar de Dinamarca, bé, va estar un temps, els danesos van donar Noruega amb els suecs, però finalment, a l'any 1905, doncs Noruega es va independitzar de Suècia. Llavors, què passa? Com tots aquests moviments d'independència nacionals, de fet ja venia del segle XIX, no? Ja hi havia uns moviments com de fer un noruec més genuí, d'allunyar el noruec del danès, no? I en aquests dos moviments doncs, va ser quan es va crear el Ninorsk, i el Ninorsk, el nou noruec, que el que van fer es van dedicar doncs, a anar pels pobles, les zones més allunyades, llocs on es pensaven o semblava... Clar, perquè hi ha algun lloc que s'escrigui més el noruec d'una forma... O sigui, geogràficament ja es pot fer una divisió, no?, d'on s'escriu amb Ninorsk i on es fa servir més el Ninorsk. Mira, el Ninorsk s'utilitza principalment, es fa servir a l'oest de Noruega, com a llengua escrita. Estem parlant de llengua escrita. S'escriu amb Ninorsk, s'escriu en Ninorsk, bàsicament, doncs, a l'oest de Noruega, aproximadament, doncs, un 10% de la població. Que seria, doncs, si són 5 milions, doncs és mig milió de persones aproximadament escriuen el Ninorsk. No sé si ho he dit, però tots dos estàndards són oficials. Tu pots escriure d'una manera o d'una altra. Indistintament. A les escoles s'ensenya totes dues varietats i tu pots dirigir-te... Expressar-te d'una forma o d'una altra. Exacte, escrit. Ara, això sí, cal dir que, com que són estàndards escrits, allà a Noruega hi ha molta diversitat dialectal i la gent a l'hora de parlar realment no sembla que hi hagi un estàndard, sinó que tothom s'expressa de la seva manera com del poble, no? Tothom parla, de seguida allà s'identifica qui és d'un lloc o d'un altre, doncs per la manera de parlar, no? Bé, aquí també, però potser allà és un pèl més exagerat, no? Perquè no ha arribat a haver-hi potser un estàndard, hi ha un estàndard escrit, però l'estàndard oral s'ha deixat una mica més així de banda, no? Dic jo, no ho sé. En qualsevol cas, què van fer el Ninorsk? Doncs van dedicar a anar pels pobles, on la llengua, el noruec es conservava més pur, i van agafant una mica d'aquí i d'allà i van construir també com un estàndard, no? Una mica així, diguéssim, artificial, no? A partir del noruec, dels pobles, no? Que era més pur, que era més lliure de danès, no? I el Bokmål, el llibre, és un noruec, però molt influenciat pel danès, no? Molta influència del danès. Això també fa que els noruecs i els danesos, doncs, quan parlen, o quan escriuen sobretot, doncs realment entre ells s'entenguin. Amb els suecs també, De fet, hi ha molta gent que diuen que noruec, suec i danès és bàsicament la mateixa llengua, amb accents diferents, no? Maneres, l'accentuació, l'entonació és diferent, i evidentment en diferències, diguéssim, locals de significats de paraules, falsos amics i coses aquestes, però que bàsicament és la mateixa llengua, perquè tant danesos, noruecs i suecs doncs s'entenen, és intel·ligible, entre ells s'entenen, quan parlen cadascú de la seva manera. Pot haver-hi algun malentès, alguna cosa, però s'entenen prou bé. Però tu ens has fet anar fins a Bergen per algun motiu concret? Sí, a més hi ha la característica de Bergen, doncs que són llengües germàniques, com l'anglès. L'anglès no té gènere gramatical, el tenia, el va perdre, però tant noruec com el suec i com el danès té gènere gramatical. Però a Bergen hi ha una característica diferent de la resta del noruec. El noruec té 3 gèneres, el masculí, el femení i el neutre, però a Bergen, ara ja fa uns segles, doncs van passar de tenir, però més aquella zona, de tenir 3 gèneres, el masculí, el femení i el neutre, a tenir-ne 2. I què va passar? Quin va perdre? Exacte, va haver-hi un gènere que es va perdre, no? Es va perdre el gènere femení, i van quedar 2 gèneres que ara s'anomenen el comú i el neutre. I no se'n sap la raó d'aquest canvi? Sí, una mica sí, per influència del danès, segurament, perquè el danès només té 2 gèneres, té el comú i el neutre. Llavors, què vol dir? Doncs que el gènere femení i el masculí es van fusionar, es van fondre en un mateix gènere, no? I segueixen la mateixa flexió, a més a més, es va perdre el gènere femení i segueix la flexió masculina, o sigui, les desinències, per dir-ho així, es fan totes en masculí. És a dir, que no hi ha gènere femení, almenys, des del punt de vista auditiu, però sí masculí. Exacte. A veure si tindràs un problema. Però no en diuen masculí, en diuen el gènere, el comú, que és on es van fusionar aquests 2 gèneres, i el neutre. Sí? Què vol dir això? Home, doncs és interessant, doncs perquè tota aquella gent que té embolics, no?, amb això del gènere gramatical... Això t'ho deia, tindràs algun problema. Sí, doncs aquestes coses, no? Recordem que el gènere, i ja he dit en algun programa, és un sistema de classificació de substantius. El gènere gramatical estem classificant noms, substantius, no estem classificant persones, tot i que hi ha gent que li agrada classificar
persones, no?, fent servir el gènere gramatical, no? Llavors... Doncs sí. Llavors, què passa? Doncs hi ha llengües que és com si tinguéssim en aquest cas doncs, dos calaixos, no? O dos bidons, o digue-li com vulguis, dos calaixos, no? I quan diem les paraules, diem doncs, una paraula taula, doncs amb un calaix, en el nostre cas, el femení, la taula, el cotxe, masculí, el llapis, masculí, la cadira, femení, la dona, femení, l'home, masculí, i anem classificant amb aquests dos calaixos, però és una classificació que algunes llengües del món, de fet, la majoria no tenen gènere, però algunes les que en tenen, doncs parlem d'aquesta manera i hem de classificar les coses, doncs en aquest cas també igual. Però què ha passat amb el cas del noruec amb Bergen o amb el danès? Que no és un cas únic, hi ha llengües a Àfrica que també igual, doncs que el masculí i el femení formen part del mateix gènere gramatical. Què vol dir? Doncs que tant les coses que fan referència a les dones com les coses que fan referència als homes, en aquest cas, amb els éssers sexuats, doncs estan dins del mateix gènere gramatical. I ara la pregunta al milió. I això és el reflex d'una societat més igualitària? Molt bé, m'agrada que em facis la pregunta del milió. Doncs no, això, alguna gent pensarà, doncs això, que igualitaris que són... Potser ho hauríem d'importar? Exacte, i dius, mira, escolta'm, i si féssim el mateix al català i fem un gènere comú i tots allà dins i serà més igualitari, més maco, més xupi-guai i més happy flower... Doncs no, mira, vaig fer un exercici d'agafar el traductor de Google, no?, i buscar notícies de la zona de Bergen, de Noruega i de Dinamarca, amb noruec i danès, sobre coses relacionades amb violència de sexe i coses d'així. I la veritat és que Dinamarca i Noruega. Sí, i em va sortir una llista d'articles de casos també de violència aquesta, vull dir, que no se l'acaben, tampoc. Els estralls de la nit i la soledat i el fred, potser. Exacte. Llavors, per tant, que allunyem qualsevol temptació de pensar que la igualtat, que el gènere gramatical té alguna relació amb la igualtat a les societats que siguin més patriarcals o matriarcals o que ens tractem a tots per igual realment, i no ho dic jo, jo no sóc ningú en aquest camp, però canviar una llengua no canvies la societat. Malauradament. Malauradament, sí, estaria bé, seria molt fàcil llavors, Si canviem la llengua, mira, jo sempre dic el mateix, agafem el diccionari, traiem totes les paraules que fan referència a guerra, no? I ja no hi haurà guerres. O traiem totes les paraules que fan referència... si t'escoltés, qui t'ha d'escoltar, David? Sí, o traiem totes les paraules que fan referència, no sé, a tristesa o a pobresa, no? Ja no hi haurà pobresa, no hi haurà tristesa, no hi haurà suïcidis, però malauradament, encara que traguéssim aquestes paraules, que és, mira, hem estripat les pàgines i ja no hi és, i ja no pronunciarem mai més això, continuarà havent-hi guerres, continuarà havent gent pobra, gent trista, gent el que sigui. Per tant, no, la llengua al final no canvia realitats. David Valls, moltes gràcies. A vosaltres, Fins aviat. sempre. Fins aviat. Els viatgers de la Gran Anaconda.